Ojo, que tot el que digui a partir d'ara ja va a la tele, eh? Vull dir que... Relaxeu-vos, eh? Cerco. Oh, molt bé, molt bé, molt bé. La millor motxilla, És una mica petita, no? Amb això fas prou per tot el dia? Què deies del líquid de prova a la marca? Hem arribat fa molt de rato, però no hi havia bitllets de tren, tu. Hem hagut d'esperar una hora més. Fem el cafè aquí i cap al tren groc. Oli també? Sí. Josep Maria, què passa amb la brisa? Què penses, tio? Ja ho tanquen el revisor, no? Que faci alguna de feina, tio, aquesta penya no carden ni brots. Furti, quan falta? La Cris els porta tots amb el ganxo, tu! Ja n'has despenjat uns quants, eh? No, mira Ja qui no va segueixen. davant. Mira qui va davant. Bueno, aquest és un dopat. Aquest es dopa. Escar de fulles de coca, ja ho mastegat. Saps? És com un puto boliviano d'aquests. Perejil por la mañana. Un batido de apio y perejil y venga. I gas. Pero tú perejil del que se mete el arguiñano, ¿no? Perejil con THC. Vaya tela. Tomi! La vaca loca! Què passa? Ja us heu perdut? Hi ha un cable? Ah no, que no és cable això. Saldrás tirándote pedos en el vídeo, tío guarro. No veo nada, tío.
Estava quedant per la dreta aquí, Ja t'he vist molt enganxat, ja dic, què fa aquest? Serà un clau o no? Com mola. Pensava que era un salt. S'ha quedat enmig d'un arbre. Troben i golfa. Ojo aquí! Yeah! Ja, poi! És molt guapo, tio. Està guapa, no? Guapo, tall maco, tio. Està guapa, no? Tothom torna a pujar i farà 4. Sí. Vale. De les 5. Sí. Doncs Nosaltres anem a baix. saluda el de part meu. Sí, perquè... Bon dia. Sí. Va aixecant roda i Carles Fava directe. Sí. Sí. Sí que baixa això, sí. És una blava per això. Hòstia, ja hi ha una valla. És el de davant, no? Ah, fot-li. Aquí, Guapo, Ahí vamos a ver si no queda más. No sé, va. Tira, tira. The plane. Jo vaig darrere en Paint. Que... Good man. Que guapo, tío. Cómo mola, nen. Pero se va mucho aquí con las pinos, con las piñas, tío.
¡Qué guapa, Roberto! ¡Guau! ¡Qué guapo, tío! Com molen, eh? Quina baixada més guapa, tio. Aquesta és la del vídeo. Guapa, guapa, eh? Que ara està seca. Uau, brutal. Mola, eh? Guapa aquesta, eh? Heavy, eh? Què? T'ha molat o no? Encara riu. Avi! Deixeu pas, que baixa una altra. Bona, bona. Guapa, eh? Esteu bé, tots? Vinga, va. Uau, s'ha posat la màscara! Ei, no caiguis ara, eh? Estan fatal. ¡Oye, Roberto! Roberto, que me la lías. Por aquí se ha caído este árbol, tío. Esto no entra dentro del circuito, chaval. Hay que recortar por aquí. ¡Guau! ¡Cómo mola, tío! ¡Hostia! Fem el saltet, no? Sí, no? Saltet o què? Sí. L'hem de fer ben fet, no? Sí, va, que t'agrada. Iu! Som-hi! Som-hi! Drop, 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 drop! Ojo al drop aquí, eh? Avisa'ls que se'ns matarà algú aquí. Te l'has fet o què? Ui, ui, ui! Jo els he estat cridant fort, espero que no. Madre mía, Roberto. Me da
bosque! ¡Me he ido al bosque! És que m'he ido recta, tio. He agafat unes pedres i m'he anat recta, ja. Que n'has trobat un pedrolo de mig, eh? Uau! Bueno, perquè ara també estou, no? ¡Qué bueno, tío! Vaya bajadote guapo, ¿no? ¡Buah! Brutal. I he fet el salt a pic. M'ha anat del canto d'un dur. El talladet aquell? Però estem com molt a baix, no? Sí, Déu-n'hi-do, hem baixat molt. Haurem de tornar a pujar, ara. Però és que no sé si pugem a l'altre costat, no? Segur que t'agrada més per aquí que per allà? Segur que t'agrada més per aquí que per allà? Oh my god. Sí, sí, sí. Hòstia. Ojo aquí, Aquesta curva és cabrona, Oh, bonjour, nous sommes 9 en total. Bonjour, nous sommes 9. Uah, quasi la lio, tio. Sí, perquè hi havia una curva en allà que era Highline i jo no ho he vist del tot, m'he quedat a l'esquerra i a l'esquerra se m'han anat i quasi faig així. Esquerra de la roda davant així. Que guapes, guapes. Sí, sí, sí. Doncs ara pugem cap a l'altra banda, tu. Ara anem cap a la banda més seca, no? No ho sé, jo crec que ara, bueno, ara hem de pujar i després ja agafarem tota la baixada del tren groc fins a Olet. Sí. És que no sé si ho hem fet ja. No ho sé. Pot ser. Ah, però aquell tall de corriol de cross country és maco també. No, el que estem fent ara. Està xulo. Està de conya, tio. Jo crec que sí. Ja. Ja. Ojo, caminaires! A poc a poc. Bonjour, nous sommes 9 en total.
Hòstia santa, que pesats que són. Aquests bojos. Què són? M'he espantat, tio. Són com uns putos gais, tio. I que el guaca és un, macho. Un coma dos fa un pedrosa. Tot bé? Ara, passa res. ¡Qué guapo, ¡Cómo mola, tío! Van todos en coche y quieren todos aparcar delante del Palau Firal. No parlis malament dels rurals perquè després miren els meus vídeos i s'enfaden, tio. No fotis, tio. Són bona gent, tio. Si volen anar en cotxe, que vagin en cotxe a vacunar-se, tio. Tío, No problem. putos vagos, tío, no quieren caminar, ¿sabes? Putos vagos. Yo me voy a currar a Fornells en bici, tío. Perquè tu eres un machote, tio. Claro, tío. On treballes? A la furgoneta. Es una empresa. Vinga, va, foteu-li, gas. Tu, vigilem a l'avi per aquí darrere que no va gaire fi, eh? Si s'estimba, que no es quedi tirat. Iu! Ojut! Ojo a la porta!
Rock Garden, chaval. ¿Qué pasa? Va, que están ahí parados. Como si se me hubiese clavado algo en él. ¿Ah, sí? ¡Qué guapo, tío! ¡Wey! És guapo, Com mola, nen. L'última vegada estava més ràpid, eh? Un puto rock garden, això. No. Hòstia, jo l'he trobat. Va, tira, tira. No, no, que em posem No. per sobre. Que va. Ojo aquí, hi ha un foradot! La porta s'ha de tancar al final. S'ha de tancar? Sí, però quan passin. Ocho cambios,
Que ho voleu rebentar tot o què? Bonjour. Nous sommes neufs. Això era cap a baix, no? Ah, no? Hòstia, però... Estava ben fixat que era cap a baix, tu. Cadascú està amb el seu globus. Te cares cap a baix, eh? Bonjour. Voilà. Això sí que cada cop està més destruït, eh? Aquest abans encara es podia mig passar, ara ja... Si vas per sobre, aquest roc ara com ha quedat, no, hauries de saltar, no? Home, no sé, t'has de conèixer molt, per tirar-ho això. Què diuen local? Sí, però... La sortida estava infernal. Què? Què ha passat? Què et passa? Què és la cadena? XTR Capolat. És XTR de Roto. Què has fet? Cago en Déu. Ja no és R de Racing, és R de Roto. S'ha Cago en Dena. Bueno, Ara quan agafi una mica de baixada ja anirà baixant així, coasting, no? Què es diu? Aquells m'han trucat que ja està a Auleta, Deuen d'haver passat per la dreta del campanar. Passeu vosaltres? Sí. Ja està, tio. Sí, aquest tall sí, perquè... Bueno, no sé si torna a entrar aquí, Veiem. Veiem que no torni a entrar aquí. Sí, aquí a l'esquerra... Sí, no? Ah, vale, guai, guai. Sí, guai.
escalons allà, eh? Vilafranca del Conflent, ja hem arribat. Uita, aquí hi ha genteta i tot, tu. Aquí hi ha ambientillo, almenys. Sí? Sí, aquí hi ha molta gent. Anem per allà, vinga. Anem per allà, Furti, que diu que hi ha molta gent aquí. Tu és molt estret, avi. Cap allà, posar el tegro. Sí, tu vigila que... És igual, l'avi vol fer una ruta turística aquí per lo més estret. Uita, uita que ben parit. Ui, no puc saludar, que estic amb una mà a la càmera i amb l'altra al manillar, tio. Que la gent per què va per allà si això és més ben parit? Fes un mani, Forti! Home, podem fer una birra, no? O algun lloc d'aquests o què? Ara ja els hem perdut, no? Tots aquells altres? Que som gent enrotllada i moderna. A sobre de que va electrificat, escar de Pepsi Max, Lima... No, no gravaré pas el cul, tranquil. I nosaltres, mira. Salut, salut! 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 Com sou, tio, He sacado 3 cabezas al pez, Ay, mi amor. Vaya tela. Hosti, esto se cae. Tan buena. Ja hem acabat la ruta. Una altra vegada em quedo amb ganes de fer-ho tot, tu. No es pot anar amb gent així, tio. En Roberto i jo, d'aquí 2 setmanes, ens anirem a fer una ruta guapa. Però guapa, 2500 mínimo. Com a mínim, si no, no tornem a casa. Guapa al cul. Jo no ho sé ni